Hola, em dic Mariana i sóc uruguaiana i porto 7 anys vivint a Catalunya. Llegiré un text del Miquel Martí i Pol. Sorprèn i fins i tot desassossega veure que els anys lentament dilueixen certs senyals, certes preses, i transmuden l'insòlit en costum. Fa mal a voltes saber-se tan sotmès, tan vulnerable, tan aferrat al cos i als seus propòsits. Però des d'on, si no del cos estant, t'és concedit de compartir la clara dimensió del temps, de tu mateix i de tots els misteris que t'envolten. Més enllà d'aquest gest sense ressò, tot és el buit. Estima'l, doncs. Estima'l la densitat incerta, la desfeta irremeiable i tendra que suscita de signes i combats i els estimula. Ets en l'instant i creixes i t'exaltes fins al fosc de l'instant, irrepetible.